Electrònic no desitjat, l'anomenat spam, col·lapsa els ordinadors i genera unes despeses energètiques desmesurades que contribueixen a deteriorar el medi ambient. A més de fer-nos perdre temps i doblers, l'spam consumeix arreu del món 33 milions de quilowatts per hora. La quantitat d'energia utilitzada per transmetre i filtrar milions i milions de correus FEMS equival, segons els fabricants de McAfee, a l'emissió de CO2 d'un cotxe que fes més d'un milió de voltes al món. Durant l'any passat es varen enviar més de 60 bilions d'aquests correus. De fet, i segons els experts, el 95% dels mails que ens arriben són FEMS i fer-los desaparèixer d'unes despeses. Són unes despeses que per servir correu electrònic se podrien quantificar que són relativament barates, però degut a que hi ha tant de correu electrònic necessites unes eines addicionals per aturar aquest correu no desitjat, aquest spam que ningú ha demanat però que segurament rebràs. El negoci d'enviar correus és tan barat que hi ha professionals especialitzats en comprar llistes d'adreces electròniques i bombardejar-ne les bústies. Que les màfies estan canviant el seu model de negoci, estan passant el seu model de negoci cap al món digital. El món digital vol dir que si les agafen, per exemple, el que són les condemnes són molt més febles i els guanys són molt més substancials. És a dir, ells, per no ciència ficció, però el que s'hi fan és posar-se en contacte amb un hacker que entra a algun sistema important, se fa amb una llista de correu electrònic, aleshores ja tenen aquestes llistes que comercialitzen amb elles. A Espanya, la llei de la Societat de la Informació i Correu Electrònic protegeix l'usuari. Avui en dia, les operacions s'han traslladat als països asiàtics molt més permissius.